I del centre artesanal d'aquí del Mercadal he vingut peu a peu aquí, a visitar un dels araders més antics de Silla, on generació rere generació s'han passat la feina. Anem a visitar-los. Ell és en Miquel, un dels Miquels, perquè te pesé ton pare també, no? I són un dels hereders més antics de Silla, i jo m'agradaria saber des de quan. Des de sempre. La veritat és que no ho sabem, perquè es perd amb el temps. L'avi meu ja ho era. L'avi teu ja ho era. I no sabem exactament. 4 generacions... 4 generacions, segur. L'avi teu també era Miquel? També. També Miquel, Sí. Quants de Miquel sou? Ara en aquest moment som 4. Miquel, et demanaré una cosa molt important. Jo aquí darrere tinc tota una sèrie d'eines que antes de començar el vídeo l'he demanat ja i m'havia dit que eren molt antigues i que ja no empràveu aquestes eines. Sí, n'hi ha moltes que practiquen, bueno, no. Si n'hi ha claus, si n'hi ha compassos, que era de quan feien les rodes dels carros. Rodes de carros. Allà també tinc un uixol, que és l'eina típica de Sarader. Llavors allà també hi ha una destral, que nosaltres dèiem la destral d'entaulà, que era quan no hi havia serres, era la que empraven per escatzar l'escorxa i quadrejar un poc el que era el tronc. La llenya, d'on te la treus? La llenya tot és d'aquí. Totes d'aquí, de Menorca, de Suastre. Hi ha gent que monetà, vull dir, encara hi ha qualque pagès que també me la guarda. Ah, sí, eh? Clar, i a més, normalment has de tenir bastanta llenya, clar, no la pots emprar verda. Clar. Mínim ha de passar un any per poder-la emprar. I has de tenir, i bueno, hi ha gent que me la guarda, hi ha gent que me la talla. O sigui, quan tu tens la llenya, la llenya s'ha de secar, diguéssim. S'ha de secar. Tu no pots fer feina, bueno, en pots fer, però quedaràs malament, vull dir, no es pot emprar llenya verda. Ah, vale. I dius que has d'esperar un any, la llenya? Mínim? Mínim si és de fora. Si la tens dins el taller o això, pots estar 3 anys. Hala, què dius? Sí. Que fort! I que podríem veure on te secau? Sí. Vale, anem cap allà. T'adaré i tornaré a començar.